Un currículum impressionant. Gràcies. A part d'econòmiques i... Salut. Ai, gràcies. És que en aquest temps no saps què posar-te. Bé, per on anàvem? Ah, sí. Has estudiat econòmiques, polítiques i també estàs estudiant sociologia. Veig que parles anglès, francès i alemany. Sí, l'anglès l'he estudiat a Cambridge en cursos d'estiu i vaig haver d'anar 4 estius per treure'm el proficiency. Molt bé. Al currículum no ho he posat perquè tot just en tinc nocions, però he començat a estudiar xinès. És el futur. Molt bé, molt bé. Salut. Ai, gràcies. Bé, doncs, la feina és la següent. Necessitem algú que tingui els estudiants a l'oficina del campus per oferir un nou producte financer. És un crèdit per a estudiants que volen estudiar idiomes. Em sembla molt bé. Com poden llegir, he estudiat diversos cursos de màrqueting. En el de la Universitat de Barcelona vaig fer pràctiques en la consultoria Arthur Andersen de Barcelona. Ah, sí? Ja ho veig. Bé, doncs, la feina és de 6 hores, de 8 del matí a 2 del migdia, de dilluns a divendres. Cap problema. Gairebé totes les assignatures les faig a la tarda. I segur que podré canviar d'horari les del matí. Bé, doncs, ja et trucarem. Com que ja està? I no em preguntes res més? No. No, ja tenim tota la informació que necessitem. Doncs a mi em sembla que m'hauria de preguntar alguna cosa més. No sé, per exemple, per què m'interessa la feina? O si penso que és important que la gent sàpiga idiomes. No sé, qualsevol de les preguntes que proposa Jean-Marie Pagati en els seus llibres. Qui? No coneix Jean-Marie Pagati? Autor de Tout différent gérer la diversité de l'entreprise, les clés de l'équité de l'entreprise i de l'excel·lent Les Seigneurs de l'entreprise? No sap qui és? No em sona. Bé, doncs a les clés de l'équité de l'entreprise ho diu ben clar. Le temps investi dans un entretien de treball est la meilleure inversion d'une entreprise. Ha estudiat francès, suposo. Bé, amb por. Amb por. Francament, no és assumpte meu, però jo de vostè buscaria una altra persona més competent. De fet, jo, de moment, per fer un favor, podria substituir-lo. Però què dius? He participat en processos de selecció de personal molt complets quan estava a l'Arthur Andersen. Ja pots marxar. Vostè també creu que ha de marxar? Ja et trucarem. Però... No pateixis, tindràs notícies nostres. Està bé, molt bé. Vostè sabrà. Espero la seva trucada. El fitxarem? Tu creus que sóc idiota o què? Aquest em fot la cadira en menys d'una setmana. Per cert, Joan, en el teu currículum recordo que vas posar que parlaves francès i això de no conèixer el Jean-Marie Pagati, naturalment n'informaré el Consell Directiu. Jo de tu faria una ullada als classificats del diari. En aquesta banda del Mediterrani, a la tardor és fàcil refredar-se. Els dies calorosos s'alternen amb dies gèlids i per postres és quan més plou. I tot sovint acaba xop com un ànec. En el nostre clima, l'octubre és, segons els meteoròlegs, el mes més plujós de l'any. El seu antagonista hídric és el juliol, el mes més sec, i també el més calorós, juntament amb l'agost. A l'estiu se superen fàcilment els 30 graus i a la nit es ronden els 20. A l'alta muntanya, durant el dia també fa molta calor, però a la nit les temperatures davallen fins als 4-5 graus. A l'hivern, les temperatures no acostumen a baixar dels 0 graus a la costa i durant el dia voregen els 15. A l'alta muntanya, en canvi, rarament se superen els 7-8 graus durant el dia i a la nit es pot arribar als 15 sota 0. Aquesta situació permet practicar l'esquí durant l'hivern, la temporada s'enceta a finals de novembre i s'allarga fins a finals de març, quan comença la primavera, una estació en què també plou força.